Algunes colles de Vall Pagès d'Eivissa comencen a comptar amb dones entre seus sonadors. I és que fins ara havien estat els homes els encarregats de posar música a ses ballades. Una tradició que està canviant gràcies a l'atreviment d'eivissenques com aquestes, que són na Nieves Serra i n'Esther Torres. Els tenim aquí sonant una gaita en aquest porxet que fa una bona vista. Com estàu, allotes? Perdoneu que vos interrompi aquí la gaita. Com va? Molt bé. Què tal, Nieves? Sonant una miqueta, molt bé. Esther, molt bones tardes. Igualment. Com és això de vosaltres posar-vos a sonar sent dones? Que n'hi haurà molts que igual encara no ho entenen. Bueno, jo vaig començar a sonar perquè el meu germà i jo vàrem començar a ballar pagès i jo pues, agafava les castanyoles i venga, jo m'agradava, els meus pares no m'ho privaven, castanyola que arribava, castanyola que agafava i poc a poc. I ja fa que 15 anys, 20 que toques, que són les castanyoles? 20, es diu ràpid, però són anys, això. Sí. Però aquí tenim a la Benjamina, qui sap, podríem dir, que és la primera dona sonadora d'Eivissa, si no m'equivoc. Com es diu això? Quina responsabilitat, no, Esther? Bueno, jo vaig començar a tocar simplement perquè m'agradava. De fet, volia sonar abans de ballar, però me van dir que això era algo inimaginable. Que tu t'havies de vestir de pagesa i s'ha acabat. Sí, que els tambors de flauta no els tocaven. Sí, que la pagesa a ball i ja està, i res de tocar. I, bueno, quan he sigut més grossa, el meu professor ja me va dir, pues si vols tocar, pues sona amb naltros. Així que fa un anyet o això, que, o dos, que toc. Bé, jo crec que, però, la millor manera de que m'ho mostreu és si m'ho asseim aquí, que jo m'asseuré amb altres i feis una sonadeta del que vulgueu, del que en tingueu ganes. Podeu tocar una gaita, com podeu tocar una llarga, o el que tingueu ganes, però jo vos vull sentir sonar. Vale. Una miqueta. Vale. Molt bé, Lotes, així fa goig, eh? Jo no sé si hi haurà gent o no que li paregui bé millor o pitjor. Expliqueu-m'ho. Això com va ser, allò d'introduir-se a un món, diguem, d'homes tan tradicional i posar-se a sonar les castanyoles o el tambor i la flauta? A veure, sempre hi ha hagut gent que ho ha trobat malament, no? Perquè és una cosa, sonar les castanyoles és una cosa d'homes i que les soni una dona, doncs... pues... no és lo normal, no? Entonces hi ha gent pues, que no ho troba bé, el que passa que jo pues, no faig cas d'això. Sí que he rebut crítiques, però són sobretot d'atletes. O sigui, els atletes, la veritat és que alguns ho han acceptat, però sí que són els més joves. Bé, Lota, jo com he dit en els principis, sou unes valentes i sou unes atrevides, perquè si no hagués una primera dona que començara a fer aquestes coses, possiblement n'hi hauria moltes que tampoc no s'atrevirien a seguir-vos. Així que bé, jo espero que continueu molts d'anys més i que la cosa es vagi normalitzant. Escoltau, si no, què hauríem de fer? Així que jo vos convid a acabar aquest reportatge. No sé si voleu tocar una llarga o voleu tocar una gaita, però vos volem acabar aquest reportatge escoltant-vos a vosaltres sonar.